la problemàtica generacional no és una exclusiva de la nostra època, és senzillament una constant històrica, amb variants, però constant. Si no parles més clar... Doncs mira, que des que he tornat a Itàlia m'he trobat amb una colla de zombis hermètics i mentiders. Sí, era el millor gànster del teu marit. El cel sigui, era tan atent, sempre tan disposat. Allò era una família, s'ajudaven entre ells. Sí, la màfia sempre ha tingut aquesta fama. Allò! Jo he disfrutat i el públic em diuen tots els que surten que també. Per tant, satisfeta, satisfeta. Satisfeta, m'han felicitat sobretot com ja va passar pel propi Roger Justafré, quan la va venir a veure a la Festa Major, doncs que n'hem tret un partit increïble d'aquest espai. Com heu pogut veure, aquí hi ha una terrassa, dos pisos i un teatre on es fan els càstings, en aquests metres quadrats que es fa difícil. Sí, el gran musical de l'any serà un MAP versió Bacalao. No pot quedar bé. Sí, un altre Shakespeare a l'escorxador. Escolta'm. Tu de la Terra Baixa no t'has tornat a tocar? No. Ai, ho veig complicat. No sé per què, Ai, espera, escolta'm, faria res que aquest vespre passés per casa teva? És que ahir, amb tot l'aldarull de la teva agitada vida sentimental, no vam poder assajar el guió de ràdio. No sé, ho faràs perfectament. De totes maneres... És que aquest vespre, millor demà a la tarda, truca'm. Amb quines sopes, avui? No n'has de fer res. Ai... El mes que ve presentarem per un grup de teatre que es diu Coliseu, que ens presentarà tres monòlegs sobre la Elsa Schneider. Es tracta d'una cosa seriosa i això ve a substituir el planxat al vapor, perquè per malaltia d'una de les actrius s'ha de fer aquest canvi. Després, seguidament, farem el grup de teatre Espiral Perfils, de Nicasi Camps i Pinós. Després segurament vindrà el planxat al vapor i després acabarem en Jo vinc d'un altre temps i Entre aigua i anís. Us he de dir, recomanar que no us en perdeu cap.